aquí, als Premis Enderroc. Molt bona nit, avui som 16 de març i per tant és el dia que hi havia prevista la gala dels Premis Enderroc. Ens trobem a la sala Bikini a Barcelona, l'acte ha començat tot just fa uns 20 minutets. Hem començat amb l'actuació de The Peppermint Pig. I ara sí, us dono la benvinguda als Premis Enderroc 2010, Premis de la Música Catalana. Com ja sabeu, la revista Enderroc atorga anualment els premis als millors grups i discos de l'any segons la crítica i per votació popular segons el públic, que ens ha fet arribar més de 8.000 votacions. Espero que tots els que esteu aquí hagueu... En primer lloc, voldria agrair a tota la gent que ha currat en aquest projecte tan maco. No eren molts, però tothom ha donat el que podia i més. Sobretot aquest home, que és l'Ivan, que ha fet el so del DVD. Ah, que... això és el Salva R. Alberg. Ah, no, perdó, m'he equivocat. Què tal, compa? Molt bé, molt bé. Sí, estem aquí. Estem gravant la conversa, podem, no? Ah, sí. Bueno, no, perdó, eh? Vull dir, no volia interrompre. Han fet un gran discurs avui als Premis Enderroc. Sí, volia imitar Lluís Gendrau, però no m'han deixat. A veure, imita-la. Què tal, què tal? No, és que com estem? Barat rock. I el, bueno, el Pol estava allà dins. Digue-li que de puta mare el discurs, tio. Vale. De puta mare el discurs, Pol. T'ho dic ara perquè no sé què faré. Igual després se n'oblida. Exacte. Bueno, vaig a comprar tabac. Molt bé. Vaig a comprar tabac. Vagi bé. Torna, eh? Sí, sí. Ara, hola. Hola, què tal? Els teus companys de grup han dit que anaven a comprar tabaco. Això és el que em preguntava jo on eren. Ho fan sovint. Mira, el Pol, normalment, ell s'ho fa tot. Per tant, tu mateix. Hola, què tal? Que ara què voleu que faci? El Gerard Quintana, o sigui, li donen un premi al Gerard Quintana, que dius, no teniu cap idea més nova? En Gerard Quintana està molt bo. En Gerard Quintana està molt bo. Sí. No, es manté bé el tio. Està bo. Has posat a l'escenari dels... Aviam, jo no estic aquí per parlar del Gerard Quintana. Una cançó que volíem compartir amb vosaltres. Avui que som a Barcelona, doncs farem Barcelona, colors. Xavi Llosses, els teclats i el piano, Francesc Bertran a la guitarra, Hernán Mayol, el ritme, Xuxo, la ciutat és un tresor que avui tot sol. Molts dubis i pendons, algunes curtes de pillo, cada dia i un sol de claus, oh, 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 el res no cal en cap de clar, com ho podrem pagar, tot queda crèdit o va, va, va. Coses maques. Per què? Per què? I per què? Home, què volies? Que en lloc que no digués coses i em tirés... que fes el micro i em tirés pets? Bé, hagués estat, si més no, original, tanmateix. Hagués estat típic i previsible per part nostra. I en tercer lloc, agraeixo a la gent que ha fet possible aquest premi, perquè és un premi al rock and roll. Senyors, un premi al rock and roll. Un premi que recorda que avui en dia encara es fan cançons boníssimes, ficant fort la bateria, posant discos a la guitarra. El sentiment és que... o sigui, no és en plan sorpresa, perquè en el fons de la meva ànima creia, home, ja tocava tenir una E. Tothom en té, jo també volia una E. I ara em sento molt integrat a la societat perquè jo també tinc una E per posar-me allà a l'ordinador on treballo i cada dia dir-me que algun dia vaig fer una cosa important per la societat i el futur de la raça humana, com és aquest DVD. Va donar molta feina? Sí, vaig estar un mes que no vaig sortir d'allà de l'estudi. Sí, i no tenia vida social, dormia molt poc, a vegades dormia allà al costat de l'ordinador mentre feia renders. No sé tanto de
que moltes gràcies, que a més de passar-nos superbé amb la Marta i tot el seu equip fent aquest videoclip, doncs que a més, gràcies a les vostres votacions, tenir un premi, doncs ja és genial. Moltes gràcies. L'Anna, de l'Anna Roig i l'Ombra de Tonxien. Molt bona nit. Hola, bona nit. Contenta? Molt contenta, i tant. T'han guardonat amb un dels premis Enderrock, en aquest cas pel millor videoclip. Sí, doncs pel primer videoclip que vam fer, de la cançó Jetem, amb la Marta Puig, la Liona, doncs, que és la nostra realitzadora. I què tal? Com ho portes? És a dir, el fet de pujar a l'escenari, que tenin aquest guardó, i just després haver de cantar. Doncs perfecte, vull dir, cantar és el que millor sabem fer, recollir premis en sabem una mica menys, però bueno, que també, si cal, ens hi acostumem, cap problema. Parla'ns una mica del teu projecte, és un projecte a mig camí entre el català i el francès. Sí, de fet és un projecte on les meves composicions barregen català i francès. Hi ha cançons en català i francès, hi ha cançons només en català, cançons només en francès. I bueno, és una proposta doncs, amb cançons que parlen de coses diferents, però que tot s'engloba dins d'un univers doncs, que és una miqueta les meves historietes i hi ha coses molt diverses dins d'aquest univers. Pujarà amb nosaltres una persona que tenim unes quantes coses on... O sigui que amb tots vosaltres tenim el gran plaer de poder cantar amb Cesc Freixas. Millor artista en cançó d'autor. Sí, la veritat és que és un premi que ens fa molta il·lusió i res, estem molt contents per tota la gent que ens està fent costat. La pregunta difícil és, què és el que creus que t'hagi o us hagi fet mereixedors d'aquest premi? No ho sé, la veritat és que sí que és una pregunta complicada, no ho sé. Nosaltres hem intentat treballar dia a dia els nostres concerts, els nostres discos i la veritat és que estem molt contents de la reacció de la gent, de tota la gent que ve als concerts, de tota la gent que ens dona suport a través doncs, de les xarxes socials i també doncs, el contacte que tenim directe amb totes aquestes persones. I no ho sé, la veritat és que suposo que el fet de voler tenir un projecte musical proper a qui escolta, no? Que en realitat és qui fa possible les cançons i qui li dona significat, doncs potser és una de les coses que ens ajuda a poder seguir treballant. Bona nit. Hola, què tal? Bona nit. Venim a Barcelona i ens trobem gent de Tarragona. Fes, quin remei, estem a tot arreu. Què fas per aquí? Pues mira, vau venir a prendre una copa i m'he trobat aquí tot el percal. No ho sé. Com us va amb els Amnea? Doncs mira, bé, l'altre dia vam vindre un noi que semblava molt al Jordi Sugranyes a fer-nos una videocrònica. Molt bé, heu fet cançons noves, oi? Alguna que altra. El que passa, cançons no és la d'Ons. Hem fet una cançó, però una cançó que dura 45 minuts. Ens han quedat a gust. Vaja. D'on va néixer aquesta idea de fer una cançó de 45 minuts? De Pink Floyd. Perquè vaig estar-me escoltant bastant el The Wall, aprofundint bastant en el tema harmònic i tal, i a partir d'aquí vaig dir, hòstia, realment el tema de les cançons concepte i tal m'atreia molt i vaig decidir fer-ne un.